Ahir, l'Olivia Rodrigo va actuar al Palau Sant Jordi i sembla que els fans que hi van anar estan molt contents amb el concert de la californiana. L'artista va començar la seva segona gira musical, el Guts World Tour, al febrer. Va començar pels Estats Units i ara ja porta des del maig viatjant per Europa. Dublín, Londres, Amsterdam, Berlín, París i ara, per fi, Barcelona. Carla Rubió, et consideres fan de la reina? Molt fan. I he tingut un FOMO amb la d'Instastories que vaig veure ahir. No és broma, eh? Moltíssima gent hi va anar. Moltíssima. Mira que amb la Taylor, evidentment, tot el meu Insta va estar omplert d'Instastories, però FOMO com el que he tingut amb el puto concert de l'Olivia Rodrigo. Jo la veritat és que quan van sortir les entrades estava com super emocionada. Vaig pensar, tinc moltíssimes ganes d'anar-hi, però se'm van treure una miqueta quan vaig veure els preus, perquè no sé si tu vas plantejar. No tinc ni idea de quant valen. Jo ho trobo una mica car, mira. Pista, 90 euros. El preu mig era 90 euros. Grada, que estem parlant de que grada ja no veus res al Palau Sant Jordi, 96. Però és que la tercera grada, 79,50. És a dir, el punt més alt on veus a l'artista, la cantant, l'Olivia Rodrigo, com si fos una formigueta, 79 euros, vaig dir, home. Vols i la de gent que els tant? Va pagar. I la de gent que els va pagar. És al·lucinant. És molt gras. He de dir que, a més, jo sóc aquella mena de fan que la coneix única i exclusivament per Sour, el seu primer àlbum. Disc boníssim, dedicat íntegrament al seu ex, en Joshua Bassett. Aquest parell van tenir un romanç entre el 2019 i el 2020, després de treballar junts a la sèrie High School Musical, el musical La Sèrie, on ella feia de protagonista, que és la Nini, i ell de nòvio de la protagonista, en Richard. Es van conèixer, es van enamorar, van estar festejant un temps, i de sobte, com explica l'Olivia en aquesta cançó fantàstica que es diu Happier, en Joshua Bassett es va enamorar d'una altra noia també molt coneguda en la indústria i també molt coneguda a Disney, la Sabrina Carpenter. Sabrina és molt, molt, molt coneguda, és molt elogiada perquè no deixa de fer tamacles com aquest que estem sentint, que es diu Please, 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 si esteu veient el videopodcast. El videoclip és fantàstic, jo l'he hagut de posar perquè, a més, el noi amb el que fa el videopodcast és el seu nòvio actual. O sigui, realment no s'ha pogut muntar millor. Però jo vull recordar que quan l'Olivia va treure Sour, el disc que he mencionat abans, quan el va treure el 2021, la gent va decidir fer-li ciberassetjament. Home, és que la Sabrina era that blonde girl. Era la tia rossa amb qui li havien ficat els cuernos. Llavors, jo confesso que vaig odiar-la, evidentment. Jo era team Olivia Rodrigo. Clar, t'expliquen aquesta història. O sigui, tu tragues la narrativa de que l'Olivia Rodrigo és una víctima que va ser enganyada per Joshua Bassett i que la Sabrina senzillament és com la que... Tot i que, perdona, m'he equivocat, no és que estigui en contra de la Sabrina, sempre. Qui tenia la culpa era el noi, que és ella el que tenia nòvia, evidentment. Per però sí, qui et cau millor? Doncs, home, òbviament, sempre et caurà millor la pobra noia qui li ha ficat els cuernos, no l'altra. Però mira, en aquell moment la veritat és que nosaltres vam decidir odiar-la. Ara només m'alegro d'una cosa, i és de que ella per fi sigui exitosa i que per fi, doncs, la gent l'estigui veient com el que és. Como me alegro, tía, de verte ahí. Como me alegro, tía. També m'alegro moltíssim de la trucada que farem ara en aquests moments perquè connectem amb una persona que va estar ahir al concert de l'Olivia Rodrigo i que ens pot explicar de primera mà com va ser. David, it's me? Hola, bona tarda. Ai, David, quina il·lusió! Que bajo! Em pensava que era una trucada telefònica, David. De sobte sóc, bueno, fan número 1. Explica'ns ara mateix com va ser l'experiència del concert. Un moment que volen entrar. No estic gravant. Doncs va ser una experiència molt xula, la veritat. No estàs gravant. Que sí, que sí. Ah. Se l'acabem aquesta cola, perdoneu. Visca el random. El programa que estem fent. El concert de l'Olivia va ser molt guai. Jo anava a acompanyar la meva parella, que era com a qui li vaig fer el regal d'anar a veure l'Olivia. I sóc fan, però no molt. I tot i així el vaig gaudir moltíssim. L'Olivia va ser com molt propera amb el públic perquè va parlar més que directament al concert de la Batial, va tenir moltes estones de parlar amb el públic, va estar saludant constantment a tota la grada, a la pista, i al concert, pues, temazos, la veritat. Molt bé, que guai. La presència de l'Olivia, tu com la vas veure? Creus que es desenvolupa bé a l'escenari, que es defensa bé, ho fa bé?
Ostres, i tant! I és que ho penses, té 21 anys i bueno, fa una sessió de cardio espectacular, la veritat, i hi ha com dues passarel·les i ho fa equitatiu, va a les dues, torna al mig... I la veritat és que m'agrada molt perquè es mostra molt transparent. És una tia que no té tant potser el posat de diva, però és una tia que és ella i és molt transparent i no sé, mola molt perquè és una noia de 21 anys, saps? Normal i corrent, no va d'una persona que no és. Ja, yeah. He vist molts vídeos, però, d'ella parlant en castellà amb el públic. No sé si va parlar en algun moment, va dir alguna paraula en català. Un Barcelona, encara que sigui, no Barcelona. No, ni Barcelona ni res, la veritat, no va dir res. Bueno, Barcelona sí, però no va dir t'estimo, no va dir bona nit, tot va ser en castellà. No sé si, lògicament, no sap res de l'existència del català o el que sigui, però no va dir res. No va dir ni un bona nit i mira que era el més fàcil, és a dir, va dir buenas noches. Buenas noches, i portava una camiseta que posava besitos, que va fer un homenatge, o una banda que posava obsessionada. Ah, bueno, mira, la tia va tenir detalls. Ella va dir Espanya, espanyol, i ja està, i va fer quatre coses així. Es va equivocar, ja està, no passa res. Bueno, no passa res. Pot ser que en un moment també cantés Happy Birthday to You a una fan, o això va ser en un altre concert, m'estic confonent. Sí, va passar, oi? Ho va fer, no sé com, la veritat no sé com van tenir aquesta interacció amb la fan i com se'n va assabentar que era el seu aniversari, però sí, tot l'estadi doncs, cantant-li per molts anys, bueno, Happy Birthday, no era la versió del Super 3, però... T'imagines que de sobte Oliver Rodrigo cantant la versió del Super 3 en aquesta pobra fan? David It's Me, tu hauries de ser el que més crida, en aquest moment. No, bueno, a veure, sí, perquè Happy Birthday era la cançó que més em sabia, la veritat. Les altres també, però clar, no sóc el fan número 1 líric, no? I ja per últim, David, que m'han dit que tens una miqueta de pressa. Pot ser que els modelets tinguessin moltíssima relació amb l'Eras Tour? En plan, que veiessin molt de brillos, molta bota cowboy... Com anava allà la gent? Quin target hi havia? El target, bueno, ara, com que s'ha posat de moda això d'anar a tothom vestit com de gala als concerts, doncs sí, la gent anava com super disfressada, super vestida. Jo vaig veure barrets de cowboy, de color lila, que s'acostumen a portar de color rosa en altres concerts com Taylor Swift o Harry Styles, sobretot. Uh-huh. I llavors, doncs, bueno, hi havia com molt short amb lluentons, molts crop tops, moltes camisetes així amb frases com I'm the Catalan Dream, o bueno, no ben bé, això és la Julieta. Una frase. Vale, que més o menys. I molts llacets. Ah, vale. O sigui, és aquest estètic. Tu vas portar algun llacet o algun Catalan Dream a la samarreta? No, jo vaig portar una camiseta que em vaig comprar en una botiga de fast fashion el mateix dia i ja està, el primer dia. Perfecte. Lo important és, la teva parella va gaudir? La meva parella va gaudir moltíssim. Ella era la que més saltava i jo estava allà... M'encanta la cançó. Good for you. Doncs amb això ens quedem. Moltes gràcies, David. Que vagi molt bé la gravació. A vosaltres, moltes gràcies. Que vagi molt bé, l'Ortiz. Adéu, guapo. Adéu, gràcies. Quin bon nòvio un David It's Me, És que lo amo! Ai, ja no en queden, d'aquests. O sigui, estic obsessionada. M'encanta que ens hagi explicat això. Me l'imagino al concert cantant única i exclusivament Good for you. O alguna cançó així. Jo et diré una cosa. Jo no m'ho crec. Jo crec que en David se'n sabia més d'una, però potser no ens ho ha volgut dir. Què vols dir que ho dissimula, que en veritat és un fan, no? Perquè jo he vist el camarot en David It's Me a TV3 i és molt fan de moltes cantants de pop. Aleshores, alguna més se n'hauria de saber. Per descomptat. David, des d'aquí un petó, eh? No passa res. Per cert, parlant abans que se m'ha oblidat, dir-vos que si sou fans de l'ex de l'Olivier Rodrigo, en Joshua Bassett, ell també està de tour, també està de gira i actuarà a l'octubre a Barcelona, no a un Sant Jordi perquè no l'omple ni de conya, sense ofendre, eh? Però a un Razzmatazz. Bueno. Ell farà un Razzmatazz. Bueno, no sé. Perdó, això és tan de bully, però si realment per mi és el dolent de la història... Que s'aguanti amb el Razzmatazz. Mentre no, una fa un Sant Jordi, l'altra un Razzmatazz. Et diré una cosa, no ho hauria ni d'estar dient en antena, això, que t'estic fent promo gratis i no t'ho mereixes gens. Sigui com sigui, nervis, potser ho anem a cobrir tot. I ja parlant del concert, han sortit aquestes imatges. No sé què en penses tu. Això és el que fa ella a totes les actuacions. Jo no me l'esperava gens així.
Què t'ha passat com a les Aitaners quan l'Aitana va decidir ficar-se una mica de top? Jo ara mateix sóc una mare de 40 anys que veu com la seva filla de 13 es fa una mica gran i es posa crop top. A mi aquesta llengua, aquesta manera de tocar-se els pits, bueno, clar, penseu que jo venia de Disney, eh? Jo ara estic en el procés aquell en el que la Hannah Montana és la Miley Cyrus i es rapa. Clar, doncs jo no m'ha sorprès gaire, jo m'ho esperava. I jo he pensat, dic, molt bé. Molt bé, m'ha encantat. I es va canviant d'outfit, si no he vist malament. I tots fantàstics. Bueno, fantàstics. Carla Rubio, no. És veritat. Jo quan t'he de donar la raó, et dono la raó. Però la veritat és que aquest outfit és terrible. O sigui, pues a mi m'agrada. Òbviament no te'l ficaries per venir Kill Love, per exemple. Però per fer un concert... Jo penso que no és outfit de Tour Mundial. No ho és. No? És un modelet, perquè outfit està mal dit, és un modelet barat, és un modelet que cutreja i és un modelet que no fa gens pel seu nivell. És la meva opinió. It's just my opinion, I'm not bullying you. Com anàvem dient, les nanetes com anaven? Perquè, clar, concert de Girls and Gays, per descomptat, l'únic gay, l'únic noi que no era gay allà era David Smith. David Smith. La resta, tot Girls and Gays. I, evidentment, ella va cantar tot el seu repertori. Clar que sí, ell representant. Sí, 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 com ha de ser. És que és el millor. Ella va cantar tot el seu repertori habitual, doncs, de Sour, de Guts, etc etc, i va donar algun moment icònic, algun moment per recordar, com ara aquest, en què la sentim parlar... en castellà, evidentment. Estoy muy feliz de estar aquí. Sempre s'ha de valorar l'esforç. Què en penses tu d'això? Bueno, no ho ha fet gaire bé. Està molt bé que hagi tingut la intenció. Tot i així, jo ja dic, un bona nit és que no costa res. No, costa gens informar-te una miqueta. A més, diu en David, jo no li he volgut dir res perquè tenia pressa, però no deu saber res del català. Home, tampoc s'ha de ser... O sigui, tampoc s'ha de llegir el diari cada dia per saber que una regió que es diu Catalunya es parla català. A més, amb lo coneguda que és Barcelona, és a dir, hi ha molts artistes mundials que han vingut aquí a fer concerts i un bona nit l'han fet. Tot i així, sí que és veritat que et compro una mica la teoria d'en David, perquè ella anava al 100% en castellà, és a dir, la samarreta del Besitos, la tira d'obsessionada. Jo crec que ella va venir enganyada. Ella es pensava que estava a Madrid. O va venir enganyada o va pensar, sí, sí, parla en català, però evidentment m'entendrà tothom en castellà. Clar. Que és el mateix que pensa la Badial a tots els seus putos concerts, perquè ni un bona nit, mai. Que jo des d'aquí boicota Badial. Jo no la vaig veure mai més, a no ser que hagi d'anar a cobrir un report. Jo ja ho vaig dir i ho diré sempre. Sí, com si aquesta va ser l'experiència del Guts Tour a Barcelona. Jo, un FOMO com tu. Terrorífic. Fatal. Sí, ho vaig passar molt malament. M'hagués encantat anar-hi, però mira, vam estar fent altres coses. Lofties, si voleu recuperar tot el contingut del Loft, podeu mirar-nos a través del videopodcast de Spotify o al TikTok i Instagram d'Eva.